ja tenim llanda. També que s'està a la central de telèfon. Sense fer res, i no sé per a què ve la inspectora de línia. Lo pitjor és que no sé quin dia ve. Passa molt. Espere la visita de la inspectora de línea. Es nueva. Pasará a visitar los puestos. Manténgalos limpios. Pasará el día 27 de agosto de 2014. Vale, meva. Per a mi que ja estan prou nens. Total, que per a que tu vas cobrar les visites no fa falta que treballis els demés. Senyor Luis, han comprat una carta per a vostè i diuen que és urgent. I qui li l'ha entregada? El tio Corredero. I també m'ha dit que si puc anar al col·legi, que la col·legiana és a les 11. Que si tinc anar al col·legi, que és urgent, això és que serà de la nòvia. Ai, mare, se li haurà passat alguna cosa. Querido Luis, todo descubierto. Mi madre está enferma del disgusto. Mi tía Vicenta está furiosa. Quiere ir a pedirte explicaciones. Ven tú antes para evitar un compromiso y salvarme. Pues creo voy a morir de la vergüenza. Tuya, Consuelo. Ay, señor Amparo, quina desgracia. Santo Cristo. Què li passa? Males notícies? No pueden ser peores, señor Amparo. ¿Cómo podré yo salvar este compromiso? Però quin compromís és? Que s'ha descobert el pecat, que s'han enterat a sa casa, que sa tia vol vindre a veure, que sa mare està que és mort i que no sé què serà d'ella i de mi. I és precís que vaja si no es vol morir de la vergonya. Mare meua, un compromís. Mare mia. Està clar, home, està clar. L'home, que és honrat, deu de reparar les seues faltes i així, que ja està agarrant la col·legiana i anant-se'n per al col·legi. Jo avui no puc anar al col·legi. Cauré en falta si abandonen la central. Com que no? En falta caurà, ha caigut vostè en casa de la seva nòvia i té que anar. Per un dia que no vaja, no passa res. Ja sap que la meva filla ho sap molt i es quedaria així. Però no, mire, con les desgràcies resulta que mai venen soles. Què ha passat? Que agost flac, tot un procés. I clar, d'un moment a un altre estic esperant que vinga la nova inspectora de mi. I clar, si ella ve així y no em veo, resulta que entonces encesa del puesto, y entonces sí que no encase. Y si no encase, cae que no puedo, y entonces me abandono Consuelito y me abandonen. Vaja quina desgràcia, la mare de Déu dels dolors. Però no s'apure, vostè sap que el vull com un fill. Faré de mare. Jo aniré i parlaré i arreglaré el seu casament. Què li pareix? Sí que em pareix! Sí. Em pareix de categoria. Vinga, sí, que li pegaré una veleta al front. Besaetes no, que d'això pot ser que tinguem la culpa del que li passa a vostè. Pues mire, lo que em passa, això va fer-me poder, perquè nos vam regressar i al final vaig dir el que vaig dir. Pues, jo me vaig arreglar meu cop, vale? Pues arregles i que tinga sort és menester. Això és el que esperem. Que bona dona és la senyora Amparo. Quanta sort vaig tindre jo quan em vaig quedar a esta casa seva. Esperem que l'escolten i així em perdonen, perquè jo no puc anar a demanar el perdó en genollons. Ara, maleïda la inspectora, Esperem que eixa
tartana en la que vinga, vol que, i si pot ser, estarem bombats. Mira per així. Sí, Manolet. I Manjuí. Que cachis la mar, quant de temps, com estàs? Sí, senyor. Així. Vinc a que em tires un capot. Un capot, que em toreges. Així mateix. Vinc a trasposar a una xicona d'este. I m'agradaria que em lliurares de les investides dels futurs sobres. Però això com és? Mira, coses de la vida. M'he enamorat. Vull casar, però com això de sobre em fa tanta por, he pensat que sigui l'únic que em presente. Però vols explicar-te millor, jo no t'entenc. Mira, anem a sentar-se, posa serio i no digues. Tranquil, Manolo, que avui el meu humor està de dol. Sentem-se i fent-se una misteleta. Pues mira, Lluís, lo que vaig a contar-te és tremendo. L'estiu passat em vaig anar a veranejar a Benidorm i aquí vaig conèixer a una xicona, vamos, que era un bombó. Un sol que al seu costat feia suar. Em vaig arrimar a ella per anar entrant en calor. Total, que van seguir festejant sense que sa mare sapiguera res. S'acaba l'estiu, ella se'n torna així al poble i al cau. I clar, ara ella, amb tota raó, em demana que li demane la mà als pares. Però clar, jo he pensat que tu le coneixes molt bé a la família, sigui el que em presenti. Què em parles? Ja bé, i dius que conec a la família, que qui és ella? Pilareta, la chica d'esta casa. Però, com? La filla de la senyora Amparo? Que quina casualitat! Che, Lluís, no estaràs tu també enamorat d'ella? Calla, calla, que jo ja tinc prou el meu i prou farà que m'aclarisca. Che, Lluís, què tens? Algun arreglet? Arreglet. Per arreglar és el que tinc i no sé com apanyar. Fotre, Lluís. Què has fet algun empastrat? És molt grossa. Vaig a ser pare i ja s'ha enterat la família. Mare. Pues ja pots anunciar la vacant d'este poble. Mira, Manolo, la veritat, saps que a mi això no em preocupa. El que realment em té preocupat és la vergonya. Però això tranquil, ningú es coneixerà. Quan t'agarre per davant son pare, et farà la cara roja com fes. No té pare. Però ara vol vindre a Sàtia. Vol vindre a veure el Sàtia. M'han dit que té un mal geni. Jo estic un poc amb això, saps? Realment, t'ho dic de veritat. Em preocupa el descrèdit en el que puc caure. Mira, tens raó. Jo ja soc la primera víctima del teu descrèdit. Que què? Que tu? Però tu per què? Home, clar, qualsevol el presenta com a garantia del meu festeig. Ai, mare, però si la senyora Amparo és tan bona dona que quan ha vist la meva situació en seguida s'ha brindat. Va fer com de mare i presentar-se al col·legi i arreglar el meu casament. Tu per això no patisques, home. Però a tu què et cridaran? Què tens por? A l'entreneràs que pegaran? No, home, no. Jo d'això ja t'he dit que jo... A mi això no em preocupa. Però jo no puc abandonar la central, que hauria falta. Sí, també és mala pata. Com ha sigut aquesta esbarada? Conta, que m'interessa. Sentem-se. Mira. Ai. Em van destinar així a Penàguila de telefonista. I la veritat que anava tot peses, però jo vaig demanar, per tindre un poquet que em pujaren el sou, vaig demanar que em destinaren als pobles del costat per a dirigir unes millones, unes línies secundàries de telèfon. I em van destinar en 3 pobles al col·legi. Allí vaig conèixer a Consuelo.
I em vaig distreure del tot. Tenia poca feina, la veritat. I clar, entre la poca feina, que vaig conèixer a Consuelo i està, pues mira, al final, saps què va passar? Que vaig fer una altra central. La central de Consuelo. I va ser, pues mira, que clar, jo la vull, és que jo la vull. Si diguera una altra cosa seria mentida. I jo espero una pujada de sol. Espero una pujada de sol de la central i no arriba. I clar, què passa? Que jo no ho entenc com sa mare s'ha donat compte de la central de Consuelo. Claro, sa mare podía que entraba la lluna en el pleno y que lo que añadía era señal de eclipse. Pero allá que em preocupa a mi és que mira, la xica em reclama. Jo no puc anar. I és que es pensarà que fuig del punto. Sant Lluís, tira-ho tot a rodar. Llavors, és lo primer. Sí. Ja està. Ja està. Tu m'has donat la idea. Ja et dic la solució. Sí, sí. Tu vas a fer el meu paper. Ja tinc la solució. Escolta, que a mi no m'agrada carregar en criatures d'altres. Tu! Un moment. Que això no és tu. Que tu faràs el meu paper així. Com vas a fer-te carregar en la meva criatura, tu? Mentre jo vaig a Poleta i m'arregle la meva Consuelo. Busquen a la de telefonista. Yo soy telefonista, pero ¿tú qué vas? ¿Que dejas abonarse su comunicación? Tu tranquil, que així n'hi ha molt poca feina. Tu ja saps que ja som un poble d'immigrants. La plaça està plena, però tots són per a veure. Entonces, t'ajudarà la teva nòvia, que ja se sap, tant o més que tu. I clar, estareu junts. Per tant, problema no hi haurà cas. Tan sols un problema, que pot tindre la nova inspectora de línies. Però, com és novata i a mi no em coneix, es traga la bola segur. Sí, pues que rodeo. Y si explican la meva vidaleta, millor que millor. Ai, Lluís, i serem a conferència per segon. Sí, tu, a veure si esteu tan embercocats els dos que no contesteu a ningú. Tranquil, Lluís, que si no toca a ningú, ja la tocaré jo. Això serà millor. Bueno, bé, vaig a veure si diré a la senyora Amparo i així anar, perquè clar, jo li he dit que ja anirà a calculeta. La xicona sap que està per així? Sí, muntant per l'escala he parlat amb ella. Bueno, bé, així ja no va assustar-se, no sé el que pensa que has vingut així de repent. Però li has de dir qualsevol cosa menys el per què es quedes, No siga que el meu honor està en joc, per favor. Descuida, seré una cosa. Ja veuràs com dissimulo. Vaig a avisar a la senyora Duca, un momentet. Senyora Amparo! Puja un momentet! Ara. A veure, si li sap mal a la mare i encara en deixa se sap sempre. Tranquil, home, tranquil. Quan jo vinc a l'alcoholeta, si hi ha algú que apanyar, ho apanya en seguida. Ella és molt bona dona. Molt bé. Hola, que hi ha alguna novetat? Jo ja estava preparant-me. Mire, així, un amic del Roy, que enterat de l'urgència del meu dia d'alcoholeta, s'ha prestat a fer el meu paper, vamos. Sí. Però que vostè mane. Encantat de conèixer-la. Ai, jo també. Mare meua, bé comença la cosa, enganyant a la meua sogra. Mira, això és, entrat de l'urgència del viatge, ell s'ha prestat, ha estat, pues, el temps que passa porta, durant la seva urgència en l'alcoholeta. Però ara, d'això no es pot enterar ningú, Ni la senyora tampoc, perquè sap que allà que ell fa no és oficial encara. És veritat, soc aprenent. I encara no.
Tranquils, que per mi no és Mire, voldria que escoltara la seva filla, Pilareta, perquè així li donaria algunes indicacions. Ja sap que jo no puc entretenir, estic d'anar ja. Sí, en estas circunstancias es molt important que em poder mirar. Ai, mare, quin grapats vaig a pegar-li a la meva Pilareta. Bueno, però si li pujarà, evidentment, molt de passar i li farà molt bon paper. Ui, ja ho crec que me'n farà. Bueno, Bueno, jo me'n vaig, Tingueu tregat, per favor, A veure si sabes el escàndalo comarcal. Tranquil, Lluís. Posaré l'orella a l'escala que es junta la sobra. Que vingui con viatge. Bé comença la cosa. Menuda conferència vaig a tindre amb la meva Pilareta. Lo que és menester és que l'aparato este no doni molta llanda i no en tiren per abusar. Déu proveirà. ¿Es falso vestidos este, señor desvergonzado? No quieres perdón? ¿Quién conocerá? Sí, mira, pues cuando salté de la comedia que está desmontada y ahora esto me digo en todo igual. Algo ahí. Això no és una comèdia. M'he brindat a fer este paper per traure el meu amic d'un gran compromís. ¿Con qué de un compromiso? ¿Qué le pasa? Mira, cert? No sé. Jo crec que es tracta d'un negoci de cebes. De un negoci de cebes. Menuda ceba que va a hacerme tragar. Pilareta, algun dia sabràs la veritat i comprendràs el sacrifici que estic fent. Però jo de moment dono gràcies a Déu que em permet contemplar la teua cara d'angelet i dir-te lo molt que et vull. Serás pilata. Mira, ¿tú por qué no pretentes enseñar a los pares tal como eres desde el principio? Però no veus, jo ara soc un telefonista. Però quan vinga Lluís, ell s'encarregarà d'ascendir-me a nom oficial. Ay, madre, cuántos bolitos misterios. Ya no sé ni cómo podré presentarte como a novia oficial a los nuevos amigos. Ui, per mi, quan vulguis. Ara, sí són guapes, perquè a mi les xiques lleies em fan igual. I com comprendràs, un telefonista al pipo no s'entendria bé. Será sinvergüenza. Ahora digo que llorar y les ganas de bajar. La verdad es... Clar, dona, si no, com t'haguera parlat a tu? Això són totes coses, el que t'agraïm com les dames. Fals, que eres un fals. Sí que és veritat. Soc un fals telefonista. Ai, ho confesses, mira. Me'n vaig perquè és que jo no vull parlar més amb tu. Però, Pilareta, escolta, mira, que m'ha de donar una lliçó de telèfon. Pues que te la donen les noves amigues. No ho ves que som de córrer i tirar-les. Pilareta, per favor. Vaja, ja s'ha enfadat la xica. Jo que sols volia gastar-li una broma. Aniré a fer les paus perquè no m'agradaria començar enfadant-me. Buenas, ¿es usted el despilfarrador de Pérez? Què diu? Que si es usted el despilfarrador de Pérez. Che, com no ens lleven fort, no sé el que diu. Quizás son el tío ese. Que si ve el despilfarrador de Pérez. Che, a mi no em xille, que no estic sol. Sofaba, si no estás solo, ¿por qué va a repetirse 3 voltes? Perquè no sé el que diu. Fotri, menuda clienta m'ha tocat. Mire, una llisca, perquè vamos. Ja podria haver començat per així. Pues se va a ganar. Ay, quina dona. Aviso de conferencia con Concentaina a las 10:20.
Boh, esperarem a que la criden, que encara no és hora. Esperarem, però ja avisar a Peret. Però, què esperem? O sea, sí que està bo. Amb qui tinguem en el lloc? Ah, vamos. El corresponsal. Que és això del tío Morral, que és el meu novio. Ai, senyor, paciència. Vol sentar-se i callar. Així, estalviaré saliva. Però no tardarà molt. En un núvol de dona que m'ha pegat damunt. Si poguera parlar amb la meva filadeta, ella em diria què és el que tinc que fer. Vaig assomar-me a la finestra a veure si la veig en el parquet. Ai, mare, diu que estalviem saliva. Quina punxadeta a la panxa. Ja s'ha armat la revolució en els judeus, l'aioli i el bacallà d'este matí. Com m'apreta! On estarà el dipòsit? Tio, parla hoy! On està la terra? Ja vol parlar? Ahí està, ahí mateix, arrimes a la paret. Així en la sala. Però escolte, tio Parlaón, vostè ha d'estar davant mentre jo faig la faena. Santo Cristo, no es preocupen, que a mi no m'agrada olor a res de ningú. Sí que seria un gust. Allargues que jo vaig a cuidar. Però, què és el que va fer? Jo, soltar un carde. Així en la sala, se la porta. Però no m'ha dit que això fa de gerre. Però, quina gerra diu? Home, la dels menuts. Pues vaig a baix, busca-la. Si es descuida, ni la solti així, Santa Llúcia, quina pena. Si m'arriba a mirar i m'embruta el carre, ara sols faltaria, per acabar-ho d'arreglar, que començara a sonar l'aparato ese. Fotre, no dic jo, ni que m'hagueren escoltat. Diga. Sí, señor. Yo soy el telefonista. ¿Cómo? ¿Que ya viene por aquí la inspectora a ver el puesto? Muy bien. Muchas gracias. Cristina. Ara resulta que és la inspectora i que ja ve cap així. No sé com vaig eixir d'este lío. Sol faltava que vinguera la dama esta i encara estiguera així la que ha vingut un ratet. I l'empastra és segura. Ja sé el que faré. Li dic que torne demà fora compromisos. No dic no, d'esta no acabe bé. Diga, la conferencia de Cosentaina. Pues tendrá que esperar un momento porque la señora acaba de salir. Enseguida le llamo. No, Cristina. Ara resulta que ja criden preguntant per la dona esta. I ella sense arribar. Ai, que vaya fi de que se'n vaya. Ai, que descansaeta m'he quedat des que ha mirat la conferència. Diga, pobres, que ja està cridant. Que em bota l'aparato. I quin aparato serà? Diga, espera, pobres, que ja està cridant. Jo me'n vaig fora, que a mi no m'agrada escoltar lo que diuen. Mare meva, ara diu el tio este que em posa l'aparato. Pere, que no sé. Maria, la campaneta. La mare de Déu, com es pot fer vostè? Que vinc a guardar el tio ese. Però, què passa per així? Que eixa campaneta no para de sonar. Que no contestes. Clar, si vostè no contracta el timbre. Com que no? Si no faig més que cridar-lo i assomar-li. Me representa. Però què fa? Quan sona la campaneta, vostè ha de rodar així a la manivela. Vinga, pobres, que ja està cridant. Ara ja ho sé. Home, ho haguera dit. La mare de Déu, això està fet un colaó. Home, guarren el tio ese, guarren i jo trompaia. Tio Parlón, vinga, no m'està descontrolant. Però, què passa ara?
mitja hora que està sonant el timbre. I el timbre li diuen Pérez. Pérez o Pérez? Vostè ha de anar a la Ribera. Pues clar, si dic que no l'has trencat de tant de robar com una nòria. I vostè ha soltat l'auricular. Poc a poc, que això d'aire volant l'haurà soltat vostè. Jo no mateix la cosa. L'auricular. És això que es fa d'orella. Home, ho haguera dit. Calle, pero así sé hablar y pregunten, ¿quién es usted? Díganos. ¿O dic en castellà? Bé, en castellà mateix. Buenas, yo soy Juega Limpia. Bé, quin nom és eixe? El meu, jove, neta, en valencià, serà Juega Limpia en castellà. Santo Cristo, quina dona! Mire, sap com en diuen? Animal. Clar, però de les animalades que fa vostè. Sí, yo ese tío la rap y me gustó, Ahora es tu chico. Mira. Ja, però què no has fet? Sap que no hi ha la tarda? No torna a insultar o vaig a per vostè. Tindrà que pagar l'aparato. Pagar. Però vostè què vol? No he parlat amb el meu Peret i encara vols que pague. Encara voldràs tindre tu la raó. Santo Cristo, quina catàstrofe! L'aparato trencat. Al puesto de Cosentaina estaran fets uns dimonis. I la inspectora esta al caure. Pobre de Lluís i de mi. Me'n vaig a veure si parla amb Pilareta i ella pot arreglar l'aparato. Disculpe, ara torno. Qui serà esta senyora? Esperaré, debe ser el que està ficant el número de la meva neboda. Això que ha fet no crec que siga per mentir-me, perquè no ho coneix. Però si ho fa, major no consol, vaig fer. Però bueno, anem a veure. El principal és que es casi. He parlat amb la meva Pilareta i ella diu que en seguida vindrà a arreglar l'aparato. Vaig a veure qui és esta senyora. Disculpe, què se li ofereix? Pues mire, parlem francament. Jo és la primera volta que em presenti a vostè. I no vull parlar ni de mala manera. Jo confio que vostè és un home de paraula i sabrà complir en el seu deure. Ja sabrà qui soc jo. Sí, senyora, clar que ho sé. A veure, esta inspectora ja dic que ha pagat un veritat. Ja sap que jo soc la persona que sirva per l'obra de la meva casa. I el que vostè ha fet no està ben fet. Per tant, vostè té que fer la reparació. A bones jo crec que està fet. És veritat. Ens sap mal haver tingut esta desgràcia, però un descuit el té qualsevol. Home, això no se li pot dir descuit. Vostè ja sap que quan va venir al col·legi, apenas el número de telèfon, va entrar a casa meva com a home de confiança. I el que vostè va fer està molt mal fet. Per tant, hi ha que fer la reparació. A veure, alguna xapussa que deixarà fer lluir, però clar, jo el tindré que defendre. I diu que estava mal fet. Però mal fet del tot. Per això vostè té que fer la reparació. Jo, vaig a davant. Mire, crega, ho vaig fer a consciència. Vaig posar els 5 sentits en la faena. Jo pensava que allò seria una obra d'art. Home, això ho dirà vostè. Però no s'apure. La reparació es farà. I si no queda bé, es
Si farem un de nou. Home, no. No n'hi ha prou. El que han de fer és evitar la vergonya. Crega'm, s'evitarà. Jo ho arreglaré. És en Sant Marc que dic això, perquè és que és el primer que m'obliguen a reparar. Home, però què tenia res? Ui, jo crec. Així en el poble, molts són meus. I els que pot tornar, tinc moltes filloles fetes. Mira, perquè que no. Obres que hi ha hagut sense cara. No hi ha demanat mai més explicació. Mai. Esta és la primera i la única. Com comprendrà, jo no tinc mai descuidos d'aixòs. Mira, allà està tres. Lo que a mi m'interessa és el revés. No patisca. En quan puga, aniré. Ara, per de pronte, trauré endavant l'arreglet que tinc així. ¿Qué aquí está? Consciente no se le presente ninguna reclamación. Ja veurà com no. Quedarà bé i ningú es donarà compte. Tu, on veure això? Adivinem. Calla, que està així, inspectora. Diría que sí, me ha encantado. Buenas. Perdone, pero es que no la había vista. No me ha detenido. ¿Y ahora qué fue? Yo que venía de esta. Tranquil·la. Jo m'emporto les regles. Escoltets, així que tenia gata. Mire, si li pareix bé, anem baix a prendre alguna cosa. I mentre la xica es queda així netejant. Vaig a veure si trenca algú. I ens foto. Ara em diu que es queda així amb tu. Tú también vais y yo ya con Cuba, pues me la trasladamos. Bueno, jo me'n vaig baix. L'espere. Es coneix que vostè tenia la confiança en la telefonista. Clar, no vos que mos coneixem tant. Us dic que conèixer Clar, si mos vegem tots els dies. i tenen en confiança. Vostè té relacions amb mi? A mi, pues molt bon home, molt faener i molt honrat. Molt honrat. Mire, jo, perquè em pareix vostè una bona xica d'un honrat, d'un feliç. Vostè té relacions amb mi, Mire, yo sí, señora, pero por el amor de Déu que no s'enteren en la casa, que... no? Molt ben nada. Vostè és una... Una altra víctima, i què vol dir en això? Pues que ha caigut en les mans d'un seductor d'una pescada. Per favor, què vol dir? Expliques clarament. Però que no s'entén així. Vostè sap que he vingut així? Clar, a veure el telèfon, El no? telèfon, això ho dirà ell. Jo he vingut així a salvar la honra de la meva neboda, que és que la va enganyar i va negar la seva honra. Mare de Déu del patrocinio, ¿será posible? I no és això el millor. Que diu que si no pobre, el tema que és l'ordenador no és millor. El sinvergüenza descarat i desvergonyit. Sí, com té que diu que sí, té una regla que vol arreglar la seguida i com pot ser vostè, si pot ser salvar-la. Vostè no patisca, perquè si ha dit això, ja sabré apanyar-lo com toca. Naturalment, el regle de que ja sap que està ahí la honra de matar. No vull que s'entén ningú. Tranquil·la, sabré portar-me millor de despensa. I ara faci el favor i digue-li que fuge. Bueno, però no cal descobrisca, perquè no dirà que és perquè el magnet, Tranquil·la, tranquil·la. El mal home que ens jurava que no havia tingut mai nòvia, que no coneixia ningú de per ací. Però mira, ja l'apanyaré jo ja. Mira, o és Carla d'eixa pobra dona o és que li desfigure la cara per sempre. Entre la guerra i la legua, què vols de mi? Mira, primer vull dir-li que s'aparte. I en tracta amb el respecte que tots els joves mereix, Però, Pilareta, Sí, mire, no em puc tutejar en un home sense honra ni vergonya. però, això què ve? Quin dios és este? De les dones i no? Sí, ho repetís, sense honra ni vergonya. Vostè que va enganyant a joves infeliços i
y llevarnos la honra. ¿Veréis que les copiñen en la cara? Però, això, que si tinc fills, que si tinc que casar-me amb una altra, però això què té? Ho sé tot. Sé que una jove espera ansiosa que li reparen el mal que li ha fet, i altres n'hi hauran que ploren en els fills oblidats. Resultes, que si tinc fills, que si tinc que casar-me amb una altra. Eixes són les seues tretes. I qui sap si volia fer-me a mi el mateix. Però mira, vaig a vengar a totes les seues víctimes. O es casa en eixa pobra dona o li desfigure la cara per sempre. I ara, vinga, perquè és que em dóna asco. Però això què és? Ho estic somiant? O estan prenent-me el pèl? Que si tinc fills? Que si tinc que casar-me amb una altra? O la meva virareta està boja? O així n'hi ha un lío de mil dimonis. Ha sigut l'inspectora eixa, però si no em coneix de res, quin interès podria tindre? Jo em torno boig quedar-me sense la meva virareta. Deixa'm estar. Arrea, esta es la tía de la novia de Luis y me preferé. Mire, yo no soy qui vostè pensa. Com? Que vostè no le pensa? En estos momentos sí, pero el verdadero no soy yo. Mire, deixes de bromes. I si vostè és el telefonista, a vostè és el que busquen per reparació. Que no faci que ha fet el mal. Ara tots volen així que jo siga pare. Mire, deixes de romansos que jo avui no estic jugant. Què descarat? Diré que donaré part que s'acaba la seva falta. Això faltava, que ara vostè també alçara calúmnies contra mi. En compte de reparar el mal, diré que encara serà mental. Però com tinc que dir? Que el que ha deshonrat a la seva neboda és l'altre telefonista, que el telefonista no sóc jo. Este tio està loco. Me'n vaig. Jo ho aclariré. Millor, perquè avui jo no estic d'humor. No, ja es veu. Ai, vostè dispensa. Aquí eren truquesons, Che, gràcies a Déu que vens. Ja estava jo desesperat. Passa, mira, quan usted que pedacito está la tía de Consuelo. Ahí está. Y no para de donar llanda. Pero ¿cuál dice que esa es la tía de Consuelo? La mateixa. I empenyar en si en casa en Consuelo. Home, vostè cada volta el varia més. Com? S'atreveix a negar-ho? Pero si yo pensé que esa dona no es la tía de la novia. Com que no? Si no ha parat de prendre'm per tu. Jo crec per lo que és el telefonista. Com tinc que dir-li que no sóc jo? Que el novio és este. Ja a mi que m'importa qui és el novio. A veure, aclarim-se. Vostè és la tía de Consuelo. No he vingut a veure com tenen el puesto de destrossat. Ay, Manolo, que esta es la inspectora. Ai, senyor, això sí que està bo. Pareix que l'ha impressionat. I tant, i tant. Però, qui era la inspectora? Una inspectora. Sí, Una altra! sí, que m'ha dit que arreglara l'aparato. Ai, senyor, jo me'n vaig a dir-me tu. I d'ací me'n vaig
fas. Vinga, sí, que jo no m'atrevís. Asegutaran-me de la central, però així quin líos armats, Pues no ho sé. Pero para mí, ese hombre no está bien del cap. Él después de tindre el puesto destrozado, le da más valor y me amenaza. Perdem, a veure si d'esta te cabe pas al carrer, Que vostè és el telefonista. I tant, senyora, i tant. Jo sóc el telefonista. Ell és un amic que per salvar-me d'un compromís, pues resulta que me l'ha clavat per un altre d'ells que pitjor. Pero Santome, ¿y cómo les deis el puesto? ¿Cómo les deis el puesto? Pues mire, si vol que li ho explique, tot ha sigut per l'amor d'una dona. Estic enamorat i m'he anat al col·legi. A veure si ho soluciona ja i mos casem. Però no és tan complicada la cosa i difícil. Pensa que ja pugen, Ara jo crec que entre tots ho aclarim, perquè jo no m'aclarís. Vagin passant. Vagin passant. Bueno, he fet pujar a tots, a veure si arreglem esto. Ara resulta que la senyora esta no és inspectora. Pues claro que no, yo tengo una tenda y gracias. Mare de Déu, he clavat així la pota fins a fondo. Esta senyora que té una tenda al col·legi deu ser la tia de Consuelo. La mateixa. Entonces, ¿qué será? Pues mire, ja pot dir que sóc el marit, perquè la setmana que ve mos casem al col·legi. Madre meva, que alegria. Vine els meus braços. Ai! Escolta, senyora, però no, vostè no dia que havia sigut Manuel, el que havia deshonorat a la seva neboda. Calla, filla, que tot ha sigut un lío. El dia una cosa i un dia una altra. Tot el que ha dit era mentida. Parecina sí, quin susto que m'havies donat, Veus, bonica, com jo no soc tan mala persona. Si van de fer líos. Però això què vol dir? De què coneixes tu a este senyor? Jo li ho explicaré, senyora Amparo. Resulta que ell és un amic que venia ella a demanar-li la mà de la seva filla, Pilareta, però per salvar-me d'aquest compromís podrà fer el meu paper. Però ara estic ja i el presente com el que és. El novio de la seva filla, Pilareta. Així té a un fill. És molt bon xic, jo respondo ella. Sí, mare, sí, molt bon xic, Bueno, pues, sent aixina, ja parlarem. Molt bé. Fotris, com han canviat els papers. I ara sols falta a seu poquet, que és la inspectora, però també és de la família. Sols falta per a que tot siga ja felicitat, que vostè perdoni esta falta. Tot ha sigut pues, per amor a una dona, per salvar la seva honra. Bueno, si és així, arregle l'aparato i així no passa res. Che, però arregleu-lo bé, que con Villa juega limpia. I juga brut, així tornem a tindre una passada. Home, tranquils, tu tranquil. I la veritat que, com senyal de gràcies, jo estaria molt content si vostè ve a la meva boda. De convidar els convida tots. Mira, jo de la meva part també la convide, igualment que si a vosaltres.